A vegades en política, en les eleccions, sembla que l'important és triar com qui tria un vehicle o com qui tria un objecte, una etiqueta. Jo penso que la política no són etiquetes. La política són sobretot persones i experiències, i més encara en la política municipal. No hi ha que triar A o B, no s'ha de triar aquells que han governat durant uns anys o aquells que volen governar, sinó és a partir d'una anàlisi del que han fet o del que volen fer. Per això, quan es parla del futur govern de la ciutat, la posició nostra, la posició del meu grup, és que, en primer lloc, s'ha de veure què és el que vol la gent. Si la gent vol un canvi, quina mena de canvi necessita? I, sobretot, en base a quines polítiques es farà aquest canvi. Perquè, si no, trobem, de vegades, les amargues experiències que es parla i es generalitza, que es diuen coses i després, en el moment de governar, es fa totalment diferent. O s'improvisa o es fan coses que mai s'han dit a la campanya electoral. I això porta la gent a deslligar-se de la política, a pensar que la política no és una cosa que afecti a ells com a ciutadans. Per això, en el futur, la nostra posició serà triar el millor govern possible. Aquell que permeti les transformacions que ara són necessàries, que permeti continuar fent allò que durant 8 anys hem estat fent en l'àmbit mediambiental, educatiu i social, que ens permeti una visió del govern de la ciutat més participatiu, més real, amb una real transparència. I això dependrà molt de les persones, dependrà molt dels resultats, dependrà molt de la confiança que els ciutadans ens donguin a uns i a altres. Caure en l'etiqueta i pensar que un ha de votar perquè es diu socialista, es diu esquerra, es diu progrés, sol pel que es diu, no. S'ha de votar per allò que han fet, per allò que volen fer. I és en aquest sentit que nosaltres ens trobaran. No farem res que els ciutadans que han confiat en nosaltres no entenguin, perquè allò que no s'entén o està mal formulat o és una equivocació. Per tant, nosaltres ens mantindrem amb aquests anys, ho hem fet, intentant ser coherents amb la voluntat de fer coses pels altres, per aquells que necessiten l'ajuda del conjunt dels ciutadans i també per al conjunt dels ciutadans per viure en una ciutat més amable, més digna, en una ciutat que puguis seure, que puguis passejar, que puguis anar amb els teus fills, que no hagis de tenir por a cada cantonada. Aquest és l'objectiu de la ciutat de Girona del segle XXI. És l'objectiu de demà i a partir d'aquí